continuo apel·lant als sentiments i no vull gastar paraules gordes ni acusar de si blanc o de si negre, però pense que la situació és com la que ho he plantejat en la primera intervenció. No estic d'acord, conforme han dit els companys, en la intervenció, Antonio, de que com hem deixat la sanitat. Pues en el moment que se deixa la millor sanitat d'Europa, així s'ha dit del món, de les millors del món, i de la que menys diners costava mantindre-la. I aquesta és la sanitat que hem tingut en Espanya, de les millors i millor qualificades i de les més econòmiques, perquè l'Estat de lo que menys diners se gastava en ella. Clar, a partir d'ahí, és que, tornem a lo d'abans, fa falta que aquestes persones contribuïsquen perquè han de recurrir a uns medicaments obligatoris que se'ls han de prendre perquè estan en risc la seva salut, la seva vida, la seva supervivència, encara que siguin 4,20, és precís. N'hi haurà gent que té recursos i pagar 4,20 no li suposa res, però n'hi ha persones que pagar 4,20 damunt d'uns 4,20 o damunt d'una altra recepta que també han de pagar, doncs al final són esforços que no poden suportar. I per això està el sistema fiscal. Per a que tinga dret a la sanitat i a l'educació, igual el que és supermilionari que el que no té res. Perquè el que és supermilionari cotitza no pagant-se el medicament o pagant-se l'educació, sinó cotitza en les seues declaracions, en la seva rentabilitat de les seves societats o en la seva declaració de renta. I el que menys té, cotitza menys perquè no té. Però el que més té n'hi ha que traure-li per a que mantinga. Tenim un sistema fiscal que és dels més baixers d'Europa i això estan reiterant-nos una vegada darrere d'una altra. Què vol dir això? Que n'hi ha que pujar els impostos? Doncs sí, però als que tenen més diners, no als que no en tenen. I recaudar per a mantenir precisament el sistema sanitari i no deixar abandonades a aquestes persones ni als dependents. Mira, una qüestió relacionada en algo semblant i paregut a això mateixa. 3 sentències del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. 3, no una, 3. Tribunal Superior, no un jutge d'una demarcació territorial. Tribunal Superior de Justícia. La Generalitat no solament no aplica la llei de dependència, sinó que abandona els dependents. Això escrit en 3 sentències del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. Estos días, el síndic de Greuges demana a Sanitat mantenir gratis els medicaments per als discapacitats. Ho demana el síndic i li diu, senyor conseller, mantinga gratis els medicaments per als discapacitats. Està dient-ho el Tribunal Superior, està dient-ho el síndic, està dient-ho el sentit comú. No fem patir més a aquestes persones que necessiten aquests medicaments per a sobreviure, perquè estem parlant de malalties que te porten a cotes.